Jo crec que vivim en un país que això és especialista amb el tema de la pedrera, perquè el teatre d'aficionats i el teatre amateur a Catalunya sempre ha sigut una gran pedrera i jo vaig néixer en aquella pedrera com molta altra gent que potser els dimarts i els dijous va assajar els Pastorets, La Passió o teatre de test, teatre de repertori, després comences a fer les teves obres. Aleshores, clar, jo vaig començar amb els meus amics del col·le a fer teatre, després allò es va muntar amb una companyia d'amics que feien teatre amateur. Un dia vaig fer el salt de la Cubana, però la diferència entre professional i amateur pràcticament era que et pagaven uns dinerets, en aquella època amb un sobre dels bons, legal, i aleshores em vaig començar a trobar a molta gent que venia del teatre amateur i del teatre aficionat, i totes les companyies que en aquella època, quan jo vaig entrar a la Cubana, coneixia, la pròpia Cubana, de Goll de Gom, la Fura dels Baus, Juglars, venien del teatre amateur, era gent que venia del teatre amateur, no només actors i actrius, sinó també directors, escenògrafs, il·luminadors. Aleshores és gent que havia passat de fer teatre al seu poble i de fer teatre amb els seus amics, a cobrar una entrada, a pensar que es podria dedicar professionalment a això, i molta gent va sortir d'allà. Jo crec que és la gran pedrera i que està molt bé, perquè al final els camins per arribar a un escenari, òbviament també hi ha les escoles de teatre, etc., que són perfectament bons, però també hi ha la pràctica, aquell teatre que fas amb la teva gent, el teu teatre al barri, el teu teatre al poble, i jo crec que és una pedrera importantíssima. Nosaltres amb la Cubana sempre ens preguntàvem, escolta, què passa a Catalunya? Totes les companyies que venen per tota Espanya són d'allà, i sempre diem el mateix, és que hi ha una cantera de teatre amateur i de teatre aficionats, hi ha molta gent que és això, que porta tot l'any ensajant per fer d'un pastoret o d'un dimoni o d'un personatge de La Passió. Al final són artistes tan grans com els que es dediquen professionalment a això.